arbres. Qui no ha fet mai una migdiada a peus dels arbres? Qui no ha collit mai fruits d'un arbre? Qui no s'ha enfilat mai a un arbre? Qui no s'ha abraçat a un arbre? Jo em considero una veritable abraçar arbres. Els arbres i els boscos de tot el món en general esdevenen un element clau a l'hora de conscienciar la població sobre els valors que ens aporta la natura. En el meu camí personal de creixement, d'evolució, els arbres han esdevingut un element clau per poder connectar amb les meves emocions, amb els meus sentiments, amb el que em fa feliç. Segurament gràcies als arbres avui us estic fent aquest vídeo per oferir-vos-ho i per ensenyar-vos una miqueta més de natura, perquè van permetre que pogués ser molt coherent amb mi mateixa, amb el que m'agrada fer veritablement. Bé, els arbres en general ens ajuden a connectar amb aquest poder de la natura i enforteixen el nostre sistema, ment, cos, esperit, ens ajuden a relaxar-nos, també, ens ajuden a carregar-nos d'energia vital. Avui us parlo de les alzines, del Quercus ilex, arbre típicament mediterrani, que aguanten i suporten molt bé els estius eixuts que tenim aquí. Com podeu veure, la seva fulla és punxeguda i també és dura, és escleròfila, té una capa d'unes ceres dures que evita la evapotranspiració a l'estiu. I després de documentar-me durant bastants anys sobre el tipus de qualitat energètica que emanen aquest tipus d'arbres i comprovar-ho per mi mateixa, evidentment, doncs us podria dir que les alzines ens donen qualitats de solidesa, de sobrietat i de força. Per tant, si esteu cansats, esgotats i teniu ganes de relaxar-vos i de carregar-vos d'energia vital, us convido a que vingueu al bosc, us hi abraceu, entreu en comunió amb aquests éssers fantàstics i bé, descobriu què se us mou a dins. Ens veiem al proper vídeo de Busca'm al bosc.